Us han dit mai "t'estimo però"? Ho heu dit vosaltres? Ho dic perquè aquesta setmana hem vist a Gabriel Rufián dient: escolta, Esquerra Republicana és qui ha de liderar aquest front d'esquerres amb Podemos, amb tot l'espai a l'esquerra del Partit Socialista. Ell diu això, però diu: i si no, escolta'm, jo me'n vaig cap a casa vol dir me'n vaig amb Irene Montero i companyia. Aquest ha estat un dels grans temes polítics de la setmana. L'acte de Gabriel Rufián i Irene Montero aquí a Barcelona. Ella va ser a l'Aquí Catalunya explicant-nos com s'hauria de vestir aquesta fórmula, aquesta candidatura, i diu, jo sí, jo vull anar de la maneta de bracet de Gabriel Rufián. Tengo muchas ganas es de poder hacer equipo con Gabriel porque creo que eso puede funcionar para que no solamente para las elecciones, pero también para las elecciones, para que la izquierda esté fuerte. Un dels retorns d'aquesta setmana, el de la consellera d'Educació, Esther Niubó, ella ha estat 2 mesos llargs de baixa i ha vingut a l'Aquí Catalunya a explicar el motiu d'aquesta convalescència, un càncer. No ho havia dit fins ara, però bueno, era un càncer de tim, que és una glàndula que està una mica entre els pulmons i el cor, i tot això, diguem, ho vaig saber arran d'uns problemes de visió. L'han operat d'aquest càncer, ara ha tornat i no ha aconseguit calmar els ànims del sector educatiu, més aviat al contrari, el seguim tenint amenaçant de noves vagues, de noves mobilitzacions. També sabeu que a partir de demà torna a sortir la flotilla per la llibertat cap a Gaza, aquesta vegada auspiciada per l'Òscar Camps, per l'Open Arms, i amb ell hem parlat, amb el fundador, amb el director de l'Open Arms, que com ho ha patat Tomàs Roncero amb la seva pronunciació esplèndida, perfecta, del cognom de Joan Garcia. Joan Garcia, que no costa tant. Y aquí de listo, se llama como digo yo, si García, pues es García. I hem jugat al On és Wally, on és l'emèrit amb la Lorena Vázquez. El tenim aquest cap de setmana a París perquè resulta que allà li donen un premi per les seves memòries, per la reconciliació, per aquell llibre que li va escriure una amiga seva que és francesa. Li donen un premi a l'emèrit i li seguirem la pista. Bon cap de setmana.